rebem ara a la colla de les Cases Noves, Adi Abarà, que han titulat la seva disfressa El bosc de la punta de Sitges, i ens expliquen que manté la seva essència amb plomes i pedreria i que totes les disfresses han estat confeccionades a mà. Dale, dame y anda. Yo soy la fuerza que grita, aquí las mujeres mandan.